passejar l'havien d'acompanyar dos estats de soldats, un davant i l'altre darrere, amb cambreres i criades per a servir-la. I heu de creure i pensar i creure que un dia va sortir a passejar amb l'estot de soldats davant i l'altre estot de soldats darrere. I cop en sec es presentava un gigantarro, alt com una torre de molí. Però mirau, i ho veureu vosaltres. Atureu-vos! No! Benet cameta curta hem de fer així. Com fan jovet cameta curta? Sí! Molt bé. Ara, quan la cançó digui el gegant, tothom aixeca els braços. Com fa el gegant? Molt bé. Després, quan la cançó diu la princesa, hem de fer així. Com fa la princesa? Vale. Després, anem a rescatar la princesa de casa del gegant.